Independentment, arreu de Catalunya, entitats públiques i privades van preparar tota mena d'activitats, ajudant així a recaptar diners per a la Marató. Des de la Tot Bat ens centrarem en la iniciativa del Consell Comarcal del Solsonès, que va ser la que va plegar la més gran quantitat de músics de totes les que es van organitzar. La Sala Chelsea de Solsona va acollir la nit del dissabte 16 de desembre un festival de grups de la comarca, una comarca, per cert, amb un alt percentatge de músics per habitant. Després de l'actuació dels Ad Libitum i els 70 solsonins, van saltar a l'escenari els Arts Blancs de Sant Llorenç de Morunys, que van fer que el públic envaís la sala amb moltes ganes de passar-ho bé. Hi ha pocs grups, i dels grups que hi ha, nosaltres som els més durs. Nosaltres, com es pot comprovar, fan rock nenes. És veritat, és veritat. No, no, certament hi ha grups amb gran qualitat, però... Hi ha grups bons, però nosaltres som els més durs. El referent del heavy metal d'aquí. Des dels paratges més castigats pels incendis de fa un parell d'anys van aparèixer els Pinos. Som de Pinos, bueno, Pinos és el municipi, som de tres pobles diferents de Pinos, del poble de Pinos, de Balmanya i de Matamargó, i per arribar-hi és molt xungo perquè hi ha molt mal camí. A veure, a la carretera de Solsona-Cardona, llavors direcció al Miracle, i llavors ja trobareu els indicadors. L'excepció de la nit van ser els Sapo, que majoritàriament provenien de la veïna comarca del Bages. Sapo és una granota en castellà, o sigui, un gripau, més aviat. Allò que salta, balla i és de color verd, com això que heu vist aquí. I és un supergrupo de rock and roll. De rock, o de metal català. La gent acaba els concerts dient Sapo, Sapo. Sapo. I ara, com que m'he llegat molt, m'estan dient que han d'anar a publicitat. Jo conec un amic meu que estudiava a mi a Barcelona, perquè fèiem INEF junts allà a Barcelona, i és d'Alforja, es diu Xavi Ávila i li diuen Pansa. I una salutació molt especial pel Xavi, que avui l'he vist i feia 4 anys que no el veia, Xavi. Després de dos grups de versions, els Mai Moren i els Fins Dins, van arribar l'hora dels Fricat. Ens farem una barreja de molts estils, perquè a cada un del grup ens agrada un estil diferent. I una barreja de rock, de pop, de funky, més que res això. Van tancar la nit els solsonins amb permís del Roger Mat, més coneguts, les Pallofes Radioactives. Això em sembla collonut. A veure, nosaltres vam tocar, sembla que fa 2 anys vam estar tocant pel tema de la Marató. Aquest any és el tema de l'esquizofrènia, que de fet en el grup ens toca una mica així de resquillada, perquè tenim l'Ivan que està una mica així tocat. Però bueno, diguéssim que estem molt contents i a punt de ser-hi. La Montse Casas va ser l'encarregada de presentar l'acte.